Enguany, la Fundació BIT intensificarà la seva presència a Eivissa per fomentar-hi la competitivitat de les empreses a través de la innovació i la tecnologia. Actualment, a Eivissa no hi ha cap centre BIT, tot i que el govern i el Consell afirmen que estan treballant conjuntament per crear-ne un. Mentrestant, la Fundació BIT disposarà de part d'un edifici a Sa Coma, lloc on també es podria ubicar el futur centre. Allà s'habilitarà una oficina per assessorar els emprenedors sobre els ajuts que ofereix el govern. Actualment no hi ha cap empresa a Eivissa amb el segell de Pime Innovadora, mentre que a la resta de les Balears n'hi ha una trentena. Fins a 300 empreses se van interessar per aquestes capacitacions, per fomentar les TIC dins les pimes d'Eivissa. Confirmar l'absoluta voluntat del Consell d'Eivissa de col·laborar, com venim fent a Cesara, amb la Direcció General i amb la Fundació BIT per tal que en un futur, efectivament, a l'illa d'Eivissa tinguem també un centre BIT.